Un dels grans reptes del mercat laboral és poder trencar la bretxa salarial entre homes i dones, ja que a l'estat espanyol el salari de les treballadores és un 28% inferior que el dels seus companys. Una altra de les grans bretxes és la dificultat d'accés als llocs de decisió. Sens dubte, una de les principals qüestions que ha contribuït a aquesta desigualtat és la manca de corresponsabilitat i reconeixement de les tasques de cura, que principalment exerceixen les dones. Per tant, és indispensable que existeixi una corresponsabilitat entorn de les cures entre homes i dones, perquè elles també puguin desenvolupar la seva vida laboral i personal. Una altra qüestió que repercuteix en aquesta situació és la manca de referents de dones en els llocs de lideratge. En aquest context, si bé és cert que en tots els àmbits queda camí per recórrer, el cooperativisme pot erigir-se com a model. En aquest sentit, el 52% dels membres de consells rectors de les cooperatives són dones. Així doncs, el nostre model cooperatiu és un referent a l'hora de crear espais on les dones assumim rols de lideratge, prenem decisions i, per tant, aportem la perspectiva de gènere en la transformació social. Decideixo ser dones que decideixen. I tu què decideixes?